De Sant Quirze, ens van demanar doncs, que tenien per tema casals d'estiu un col·lectiu de nens, uns per uns problemes de discapacitat i uns altres per uns problemes socioeconòmics, doncs que si no, no podríem fer casals. Aleshores vam pensar que la festa cubana era per això. L'any passat va vindre donat perquè la mateixa gent del Teneu va considerar que s'havia de treballar aquí, que teníem demandes de Creu Roja, que teníem demandes de Càritas, que hi havia diverses demandes que ens havien arribat. I van dir, bueno, nosaltres tampoc disposem de grans ingressos, els tenim ja compromesos per projectes de mesa i tal, l'ingrés gran del nostre és la Festa Cubana. I vam dir, doncs els guanys de Festa Cubana seran per aquí. L'any passat va ser Creu Roja perquè hi havia un problema de casals de Creu Roja de Sabadell i van anar directes a allà. Com a novetat important, que aquest any doncs els mojitos no els fem nosaltres. Ja sé que no és el més important de la Festa Cubana, però sí que aquest any hem tingut la sort de comptar amb la gent del no sé què, són uns bons bàrmans, i ja l'altra vegada, quan tenien a l'APB, es van oferir per ajudar-nos, no vam poder, i ara aquest any van dir, nosaltres vindrem i us farem tots els mojitos i tots els cubates de la festa i tal. O sigui que això ha sigut, encara que no us sembla, un gran descans.